ara és molt fàcil dir, jo vaig demanar una Fulbright, no? Aquest procés és costós. Sí. No? Vull dir, aquí van ser moltes hores de... Vull dir, tu perquè ets una persona que li poses moltes hores i ho has fet amb molta exactitud, no? No, o sigui... Com t'informes tu de quines beques puc demanar i com les demanes? La Fulbright, la Caixa, doncs, etc. o sigui, el que vaig fer va ser Google, a saco. Google, des de Google? Sí, o sigui, jo vaig buscar en plan beques per als Estats Units. O sigui, jo crec que estava també una mica com obsessionada amb els Estats Units, l'idealitzava molt a nivell de recerca, i un estiu vaig anar allà, a Boston, per primer cop, el 2016, a fer com un curs de biologia del càncer i tal. Espera, i això com et sorgeix? Això per Google, també. Jo, o sigui, la llibreta l'he perdut, Joel, la llibreta l'he perdut. O sigui, tu el primer cop que fas unes pràctiques, quan és? Pràctiques a la carrera a tercer. A tercer. Tant o sigui, durant la carrera com un projecte amb un profe i també l'estiu a una empresa que feien sutures. I tot això és més boca orella, el tema de la uni. El tema de la uni enviant mail i el tema de l'empresa també. O sigui, el tema de l'empresa era perquè un conegut del pare d'un del col·le que la meva germana donava classe, llavors o sigui, em va aconseguir una entrevista i vaig anar i em va aconseguir les pràctiques. O sigui, full enxufe contacto. Bueno, però és que... Sí, cadascú tira dels recursos que... El món te n'adones que començar per aquí, si pots fer-ho, no? Si hi ha un conegut que no sé què, al final t'ajuda. I sí. Perdó, i tornem a acabes la carrera a beques pel màster. No, és que també dels mails, vaig enviar molts mails, perquè jo també vaig voler demanar la beca Amgen Scholar, no sé si us sona. No, aquesta no em sona. Bueno, és una per UK per fer pràctiques i tal, i no m'han contestat ningú. Encara no, encara estàs esperant Sí, vaig enviar 44 mails. Ostres. 44, sí. O sigui que al final... S'ha d'intentar saco. S'ha d'intentar saco. No? Sí, no, 100%. I llavors les pràctiques... I el que vaig fer un estiu va ser anar a Boston a un curs que o sigui, tu apliques i pagues i ja està, no és en plan que has de passar un procés d'entrevista ni res. I era un curs com de biologia del càncer. I em va agradar molt i llavors vaig com idealitzar una mica als Estats Units de, és que si vols fer recerca has de venir aquí perquè tenen molts més recursos que a Espanya i llavors has de fer recerca aquí. I després al màster, spoiler, ja dejé d'idealitzar. però sí, llavors jo ho idealitzava molt i jo volia anar als Estats Units a fer el màster. I com et sorgeix la idea en un primer moment d'anar a Boston a fer aquest curs? Però estem dient Boston com a petit... És Harvard. Sí, era Harvard. Harvard Summer School. Però no és Harvard en plan que... No, és Harvard Summer School. Sí, però si pagues entres, no és en plan... Bueno, però el nom al LinkedIn... El LinkedIn por Harvard. Sí, exacte, com lo de... Sí, el que va sortir del Pablo Casado, ¿no? De Harvard en Aravaca. Exacte. Pues lo mismo, ¿sabes? Pero era en Boston, pero lo mismo, Summer School. Això no ho tallarem. Això es quedarà. No, però és curiós perquè et podien donar crèdits, a mi no em van donar, òbviament, perquè tampoc els vaig demanar, però o sigui, tu et pots treure... O sigui, existeix Harvard Extension School, que és com per la gent que vol tenir Harvard al seu currículum, llavors va a Harvard a fer cursos a l'estiu. Llavors et donen un títol, o sigui, tu et pots treure com, no sé si un màster o cursos i tal, aconseguint crèdits a l'estiu i surt Harvard Extension School. Ostres. I vaig flipar. Sí. O sigui, si tienes dinero, te sacas un título en Harvard. Tal qual. Pablo Casado. I com sorgeix això de Harvard? És que no sé com va sorgir. O sigui, jo vaig buscar... O sigui, però tu sí que volies marxar fora als Estats Units? Jo volia algun estiu marxar fora perquè o sigui, a mi m'agrada molt viatjar, m'agrada molt... O sigui, els meus pares mai els ha agradat viatjar. Crec que, o sigui, perquè vivíem a Argentina, quan ja ens vam mudar aquí, van dir com, mai més pillarem un avió llarg. Estic cansat, ja. No, i a més, o sigui, som molt caseros i tot l'estiu sempre anàvem al poble i a Penyíscola un parell de setmanes, no? A la Costa Valenciana. Però jo volia marxar i moltes amigues feien això de lo de IF o sigui, coses així de marxar que és com per aprendre anglès 3-4 setmanes, no? I Irlanda, no? Sí, Irlanda, San Diego, no sé què, o sigui, com coses superguais i jo deia, jolín, jo també vull fer això, però els meus pares no colava molt, saps? En plan, no et pagarem allà sí, no et pagarem... Et van educar en això, no? També de dir, mira, ara potser no és el moment i ja està. Sí, exacte, però no era en plan
pels diners, en plan, no et pagarem si és de festa, perquè els meus pares sempre, o sigui, tinc molta sort, sempre m'han dit que sí, gairebé tot, però si jo presentava una cosa d'educació, tenia com més punts de marxar, saps? Perquè era com, és que realment m'interessa molt això i vull marxar fora a estudiar això. I llavors els hi vaig presentar allò de Biologia del Càncer, Harvard Summer School, i em van dir que sí, però no sé com va ser inicialment. O sigui, crec que va ser un mix de que jo volia marxar i que volia fer alguna cosa relacionada amb la carrera perquè fos, no pràctiques, però que estigués relacionat. I vaig buscar a Google que hi havia això, i sí. I llavors tornes aquí, torno aquí, estic a tercer, i vols tornar a marxar? I dic, jo el màster el vull fer fora i si puc als Estats Units. O sigui, això ho tenia claríssim, en plan... sí, o sigui, jo en plan ja havia estat 4 anys a Barcelona, bueno, 3 i pico, perquè després d'Erasmus també vaig marxar a França, però jo volia marxar, i llavors vaig ficar beques per a Estats Units a Google. I em va sortir Rafael del Pino, La Caixa i Fulbright. Rafael del Pino, no sé per què, al final, no sé si era que les bases, o sigui, no em vaig informar bé, però al final com que se'm va passar el plaç, no ho tenia molt clar i no vaig aplicar. Llavors jo anava a totes Fulbright i La Caixa. Llavors vaig buscar becàries La Caixa, becàries Fulbright, vaig agafar les convocatòries que havien ja sortit, o sigui que surt la llista, sempre la llista dels becaris i becàries, i a saco. És que això és la clau, no? Aquí a saco. O sigui, em va ajudar, o sigui, hi ha gent que no contesta, perquè potser no el veu o no té temps, però la gent que em va contestar i em va ajudar... Per mail vas contactar amb aquesta gent? Sí, mail i LinkedIn. Que vergonya. O sigui, em vaig fer LinkedIn només, és que els primers missatges, o sigui, jo, sí, però miro, o sigui, a vegades ara a mi m'arriba algun missatge de que em tracten de vostè, ¿sabes? ¿Qué haces? Esto no funciona así, pero es que yo también lo hacía, ¿sabes? I sí, llavors, bueno, vaig començar a contactar de com la gent, llavors un becari em va dir una cosa que em va dir, o sigui, clar, si tu sents que no tens molt bon currículum i tal, però vols marxar als Estats Units, el que pots fer és fer el GRE, vale? Que és un examen que es diu Graduate Record Exam, vale? I és un examen que has de fer si vols fer un màster als Estats Units. Com l'SAT, o no? Exacte. L'SAT és per anar a undergrad, no? O sigui, a fer la carrera. Si vols fer medicina has de fer el MCAT, si vols fer un MBA, que és en business, has de fer el GMAT, i el GRE és com per la resta, vale? Llavors és un examen que és una part de verbal, anglès, una part quantitativa, mates, i una part d'escrita. I em va dir, peta-ho, o sigui, treu molt bona nota, i així fliparan i veuran en plan, buah. Llavors jo a quart, o sigui, abans de marxar d'Erasmus, em vaig presentar dos cops al GRE per petar-ho, i no ho vaig petar, òbviament. O sigui, de fet, va ser curiós perquè o sigui, vaig petar, la part d'anglès era molt xunga, llavors vaig estudiar moltíssim, la part de mates no em semblava molt xunga, llavors la part d'anglès ho vaig petar, la part de mates no, llavors un altre cop i no vaig petar cap, saps? Vaig millorar una mica, però l'altra va baixar i va ser com, vale, no llego... Aquí no estem donant sí, va com per percentils, vale? I havia d'arribar a 90, o sigui, com 90 punts a les dues parts, i ni de conya. Però bueno, igualment em vaig presentar a les beques i tal. Amb el GRE d'abans, o no? Sí, jo vaig dir, mira, vaig tan en sèrio que jo ja he fet el GRE. Sí, però al principi no, és que jo recordo molt aquell estiu de 2018, quan tots els meus amics ja tenien o màster o feina i tu tenies una cosa aquí, que es deia ansietat, no? Jo tenia, mira, només tinc vols a Austràlia, el meu pare, o sigui, tenia una entrevista amb Accenture, que no vaig anar, perquè vaig dir, és que com voy i me digan que d'esto me quedo, i no, i ara ja tinc un plan amb el Miguel, i els meus pares en plan, què hem fet malament, saps? Tal qual. I sí, i jo tota l'estona donant-li moltes voltes a l'entrevista de Fulbright, dient com, uah, potser si hagués patat el GRE me l'haguessin donat, si no hagués dit això, tal. I sí, i ho recordo molt. Sí. I te la van donar. Llavors me la van donar... Quan tu estaves a Austràlia? Just abans de marxar. Vale. Just abans de marxar. I em van dir, però si vols anar a Berkeley has de fer el GRE i l'has de petar. Llavors el primer mes d'Austràlia va ser la tercera vegada. Vaig fer el puto examen per tercer cop i el vaig fer allà a Melbourne i buah, ho vaig passar fatal però ho vaig aconseguir i ja està. I el més fort és que quan vaig entrar al màster em van dir, o sigui, jo vaig preguntar com és d'important el GRE i em diu 0. Ostres. En plan, el que compta és com el teu essay i el teu currículum, saps? Però al final el GRE és un examen que tu et pots preparar més o menys, però o sigui, pels internacionals mirem el TOEFL,
per veure el nivell d'anglès, però el GRE no el tenim tant en compte. I de fet ara, el màster que jo vaig fer a Berkeley, si vas estudiar ja a Berkeley o a les universitats de UC, de University of California, ja no has de fer el GRE. I tu 3 cops, 3 cops. 3 cops. I a més, sí. I a més és una màfia això, perquè cada examen costa com 200 paus. O sigui, el tercer cop ho va pagar la beca, però em sabia molt de greu, perquè era demanar diners als meus pares per després una cosa que no vaig aconseguir i era com... Ja, frustrant, no? Eren $200 cada examen, sí. I jo tinc una pregunta respecte a això. Com gestiones tu aquesta frustració? Perquè, clar, el món de demanar beques, el més probable és que a molts et diguin que no. Sí. O sigui, tu mires les estadístiques i sí. La frustració... Bueno, jo ploro molt. O sigui, titular. Sí, jo ploro molt, però també tinc la capacitat d'animar-me molt. O sigui, per exemple, el dia 1 de cada mes m'animo molt, perquè comença un mes, saps? No sé, els dilluns també m'agraden, perquè comença és com... Som-hi, saps? Pàgina en blanc, no? Sí, però sí que... en plan, quan estic molt al pou... O sigui, estic molt bé al pou. En plan, com que ploro molt i em sento molt malament, però després em recupero amb la mateixa, en general, amb la mateixa intensitat que moro al pou. Sí, més o menys. I sobretot que estic rodejada de gent que els importa bastant poc això, saps? O sigui... És complicat, no? O què? Què vols dir que els importa bastant poc això? O sigui, en el sentit de que el meu valor no depèn de... O sigui, al final quan estàs en aquests processos, o sigui, t'identifiques una mica com a la ciència, a vegades t'identifiques una mica amb la teva feina o t'identifiques una mica amb... O sigui, en el procés de la beca, saps? És com que penses, si no l'aconsegueixo, sóc una mica merda. Soc una merda de persona. Sí, o també les comparacions. O sigui, jo em vaig fer molt mal contactant a gent, mirant el currículum de tothom, i o sigui, per això em sap greu ara que em contacten i a vegades em parlen perquè com si jo fos, saps, com molt més del que realment... És que tens un currículum que clar... Ja, però tu mires... O sigui, hauríem de fer l'anticurrículum també, saps? Que és tot el que t'ha passat a la teva vida i... Sí, totes les coses... O sigui, jo al currículum no tinc que vaig fer 3 cops al GRE fins a aconseguir aquella nota, saps? O que em van dir que no a la Caixa a l'entrevista. No, només tinc les coses que hem aconseguit. Llavors, durant el procés de beca, o sigui, el tema de l'autoestima és una mica xungo. Llavors estic rodejada de persones que... O sigui, de fet, quan jo vaig demanar Fulbright i la Caixa per primer cop, al final de la carrera, ningú al meu voltant estava passant per un procés similar. O sigui, ningú de la carrera estava demanant beques per marxar fora. No podia parlar com amb ningú i em va anar molt bé en el sentit de que se la suava la gent, saps? Una mica. Sí, o sigui, jo recordo sortir a l'habitació potser 2 dies sense dutxar-me perquè estava fent l'essay, la 5ª versió, saps? O rebre feedback que m'havien destrossat l'essay i per mi estava molt bé, i sortir la meva mare en plan de... Què et passa? Perquè no vas a classe, saps? I no, és que això és molt més important, però és que no, saps? És com que... O sigui, estic rodejada de gent que no ha fet que cregui que és el més important del món. Perquè jo sola ja ho faig, però has de sortir d'aquí una mica, saps? I he tingut molta sort que ningú li ha donat més importància del que devia, només jo. Però et van donar la Caixa. Et van donar la Caixa? Em van donar la Caixa pel doctorat, sí. Exacte. Sí. Això és fort. Això és molt fort.